Y más, en UGT, el sector de la enseñanza critica la desigualdad salarial que sufren docentes en Baleares que trabajan con alumnos con medidas judiciales respecto a sus homólogos en la península al recibir, dicen, hasta 400 euros menos. Una realidad que implica un abanico de situaciones de peligro y a la que hay que sumar, dicen, el agravio comparativo que supone recibir hasta 400 euros menos que otros profesores en la misma situación que en Madrid, Cantabria, Castilla-La Mancha o Cataluña. Desde el sindicato ya avanzan que si no consiguen mejoras, UGT asegura que no descarta tomar las acciones jurídicas necesarias para llegar a las soluciones que merecen, dicen, los docentes. El secretario de UGT Ensenyanza és Tino Davia. Aquests docents reben un salari fins a 400 euros inferiors al que perceben els seus homòlegs en altres comunitats autònomes, com per exemple Catalunya, on es reconeix la perillositat de la seva tasca amb un complement salarial de fins a 382 euros. UGT Ensenyament ha mantingut reunions productives i fructíferes tant amb els docents afectats com la Conselleria d'Educació, amb l'objectiu d'abordar aquesta situació. Si a la mesa sectorial no es produeixen resultats significatius, el sindicat no descarta emprendre accions legals per garantir una remuneració justa i les condicions laborals adequades per a aquests professionals.